Bon dia. Bon dia, sí. Si no fos perquè l'arbre mig podrit aquí al costat ha caigut aquesta nit i m'ha planxat el cotxe. Uf! Truca primer a un professional de l'advocacia i que t'orienti per la millor solució. Pensa que jo una vegada vaig trencar la roda de la moto per culpa d'un esvoranc i em van ajudar a resoldre-ho. Doncs ho faig. Gràcies. Sort. En molts moments de la nostra vida necessitem un professional de l'advocacia. És un consell de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona.